Al darrer vídeo ja havíem vist que la velocitat instantània es calculava com la derivada de la posició respecte al temps. Doncs bé, per derivar qualsevol cosa respecte a una variable, en el nostre cas el temps, necessitem tenir aquesta cosa, en el nostre cas la posició, en funció d'aquesta variable, o sigui, en funció del temps en el nostre cas. Per tant, hem de tenir la posició x en funció del temps. Per exemple, imaginem doncs, que x és igual a 2t cub menys 4t quadrat més 5t menys 3. Ara ja tenim la posició en funció del temps i, per tant, el que hauríem de calcular és el següent. És igual a derivada respecte al temps de 2t cub menys 4t quadrat més 5t menys 3. I ara sí que ja podem calcular aquesta derivada. Però abans de fer-ho necessitem saber algunes cosetes. Per exemple, la primera és la derivada d'una potència Fixeu-vos que nosaltres hem posat la x com una funció polinòmica del temps. I en un polinomi tenim el temps elevat a diferents potències, el cub, el quadrat, etc. Per tant, comencem pel principi i vegem com es calcula la derivada d'una potència. La derivada de t a la n respecte al temps és igual a, fixeu-vos, aquesta n que està a l'exponent passa a davant de la t i a l'exponent n li restem 1. Per tant, t a la n menys 1. Posem alguns exemples. Per exemple, derivada de t cub respecte al temps és igual a aquest 3 passa davant. Aquí tenim la t. 3 menys 1 3 menys 1 és igual a 2. Per tant, la derivada de t cub respecte al temps és 3t quadrat. Podem fer també, naturalment, amb exponents negatius. Per exemple, derivada de t a la menys 2. Respecte a t seria la derivada de 1 partit per t quadrat. Això seria igual a menys 2. Això passa davant de la t. t menys 2 menys 1. Menys 1 donaria menys 3, per tant, a la menys 3, o sigui, menys 2 partit per t al cub. També ho podem fer amb exponents fraccionaris. Per exemple, derivada de t elevat a 1/3 respecte a t, doncs seria igual a 1/3 passa davant, t, 1/3 menys 1, menys 1 que seria menys 3/3, per veure-ho clar, seria menys 2/3, per tant, t elevat a menys 2/3. I per últim, la derivada d'una variable respecte a ella mateixa, en el nostre cas t, ens dona, òbviament, 1, ja que la mateixa variació de la variable ens dona la mateixa variació de la variable a dalt, d'acord? Bé, tot i això, encara ens falta alguna coseta, com per exemple la derivada d'una constant. Vegem com és la derivada d'una constant. Aquí, per exemple, tenim una constant que és menys 3. Derivada d'una constant. Bé, posem per cas, derivada respecte a t de k, on entenem que k és una constant. Doncs bé, aquesta derivada és igual a 0.
Per exemple, la derivada de 7 respecte a t és igual a 0. Això és molt fàcil de veure, ja que si ho dibuixem la funció constant, 7, la posició doncs, seria tota l'estona 7, per tant això no es mou, o sigui que la velocitat és 0, perquè això no es mou. Fixeu-vos que el pendent de tota l'estona de la funció és 0, ja que és una recta plana. Per tant, la velocitat seria 0. Això seria doncs, la velocitat en vermell, i tindríem la posició en blau. D'acord? Bé, amb això ja podríem derivar tots aquests monomis, aquí tenim 4 monomis, tots aquests monomis. Però encara veurem un parell de regles més abans de derivar aquesta funció polinòmica. La primera és la derivada d'una constant per una funció de t respecte al temps. Doncs bé, és molt fàcil. La constant surt a fora, k, i tenim la derivada respecte al temps de la funció. O sigui, en una derivada, les constants surten a fora. Posem un exemple. Agafem, per exemple, aquest monomi d'aquí. Derivada de 2t cub respecte al temps seria igual a la constant surt a fora, aquest 2 surt a fora, 2, i ens queda la derivada de t cub respecte al temps, que ja la tenim calculada doncs, aquí, derivada de t cub respecte al temps, que era 3t quadrat. Per tant, igual a 2 per 3t quadrat, per tant, igual a 6t quadrat. I l'última regla que veurem abans de derivar aquesta funció polinòmica és la següent. La derivada respecte al temps d'una suma de funcions diferents, f de t, per exemple, més g de t, és igual a la suma de les dues derivades, o sigui, a la derivada respecte al temps de f de t més la derivada respecte al temps de g de t. Fixeu-vos que aquí tenim una suma de 4 funcions, per tant ho podem separar amb 4 derivades diferents. I ara sí, ara ja estem en condicions de resoldre la derivada d'aquesta funció polinòmica que tenim aquí. Tornem-la a apuntar, derivada de 2t cub menys 4t quadrat més 5t menys 3 respecte al temps és igual a la derivada de 2t cub respecte al temps menys la derivada de 4t quadrat respecte al temps. També hauríem pogut posar més la derivada de menys 4t quadrat, no té importància. Més la derivada de 5t respecte al temps, menys la derivada de 3 respecte al temps. Bé, doncs ara el primer que faré és treure les constants a fora, tal com hem vist aquí. Per tant, això serà 2
per la derivada de t cub respecte al temps, menys 4 per la derivada de t quadrat respecte al temps, més 5 per la derivada de t respecte a t, menys, fixeu-vos aquí ja ho podem fer, la derivada d'una constant és 0, per tant menys 0. Continuem. Ara tenim que això és igual a, fixeu-vos, la derivada de t cub respecte a t seria, a veure, tenim el 2 davant, 2 per el 3 passa davant, 3, 3 menys 1 és 2, per tant t quadrat, menys 4, aquest 2 passa davant de la t, 2t, 2 menys 1 és 1, per tant t a la 1, serà t, òbviament, més 5 per derivada del temps respecte al temps és 1, 5 per 1, i aquest menys 0 ja no cal que el posem. Qual cosa, això ens dona 2 per 3, 6t quadrat, menys 4 per 2, 8t, més 5. Val? De manera que nosaltres, sabem que la posició és igual a 2t cub menys 4t quadrat més 5t menys 3, ja podem saber la posició en qualsevol instant t, però havent calculat la seva derivada, també podem saber la velocitat instantània, que és això, 6t quadrat menys 8t més 5, simplement substituint qualsevol instant t en aquesta funció. O sigui que ara tenim la funció de posició i calculant la derivada tenim també la funció de velocitat, les dues en qualsevol instant t. I d'aquesta manera doncs, ja hem après a derivar funcions polinòmiques.